L'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet crearà un nou allotjament temporal d'estudiants i esportistes al complex Les Oliveres. L'alcaldessa Núria Parlon ha presentat aquest matí el nou projecte del complex, el qual actualment està en desús. L'edifici disposa de 3 plantes de 2.700 metres quadrats. En cada planta hi ha 2.000 metres quadrats planificats per aparcaments o trasters i 700 metres quadrats per altres usos. En total, 2.100 metres quadrats destinats a la creació del nou espai que permetrà jutjar fins a 104 joves que vinguin a fer activitats esportives o a estudiar al campus Torribera. Aquesta és una necessitat que fa molt de temps que tenim detectada per part de les entitats esportives de la nostra ciutat, que moltes vegades, tant pel que fa als esdeveniments del món de l'atletisme, com del futbol sala, com del karate, els organitzem a la nostra ciutat, però no podem garantir que aquests joves tinguin una estada dintre de la ciutat, sinó que han d'anar a les ciutats veïnes. La primera planta es destinarà per a usos comunitaris i també per a ús extern i disposarà de diferents espais: recepció, menjador, cuina o despatx administratiu. La segona planta s'habilitarà per acollir grups grans de joves que facin petites estades a la ciutat, de caire esportiu o cultural. I la tercera planta es dissenyarà pensant en estades més llargues, per exemple, per a estudiants de campus universitari de Torribera. S'habilitarà un aparcament de fins a 75 places que servirà per satisfer la doble demanda de noves places d'aparcament en aquesta zona. Per una banda, per part del veïnat del barri de les Oliveres i per l'altra, de les mares i pares que porten els seus fills i filles a jugar al futbol o a rugbi al complex esportiu de les Oliveres, situat just a sobre del futur nou equipament. El cost previst de l'obra és de 1.500.000 euros i es preveu que la gestió sigui pública amb la subcontractació dels serveis que corresponguin. Des de l'aprovació pressupostària s'estima que es trigarà 18 mesos en el desenvolupament del projecte i l'execució de l'obra.